dir, en el Centre d'Estudis Econòmics i Socials, en el Centre de Recerca en Economia Internacional, a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, i també hem començat a la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat Autònoma de Barcelona, que utilitzin les nostres instal·lacions per presentar o treballs de recerca o tesis doctorals que es presentin durant el curs, que hagin fet. És a dir, d'aquesta manera, crec que en lloc d'anar buscant temes més o menys d'actualitat que pugui servir de debat i amb el qual faríem la competència, podríem dir, a llocs com el Cercle d'Economia o el Col·legi d'Economistes o altres entitats amb les quals no volem no necessàriament de competir, sinó hem de complementar-nos, la nostra funció principal, com sabeu, és la de promoure i divulgar la recerca en ciència econòmica que es fa a Catalunya. I llavors aquest és l'objectiu principal d'aquestes xerrades. Més concretament, per això, el mes que ve, el 18 de novembre, ja podeu anotar que tindrem una conferència a càrrec del nostre company Jordi Pasqual i Escútia sobre les aportacions que va fer a l'economia en Josep Antoni Vandellós, un economista català especialitzat en temes estadístics, sobretot, que va fer molt bona feina primer a Catalunya i després a Sud-amèrica, on es va haver d'exiliar per raons que tots comprenem, a mitats del segle passat, i que va fer, és un dels economistes catalans més destacats a la història, diguem-ne, de la recerca en ciència econòmica. Ens la donarà, doncs, repeteixo, el Jordi Pasqual, el dia 18 de novembre. El mes de desembre tindrem una conferència sobre els guardonats amb l'anomenat Premi Nobel, els senyors Fama, Hansen i Schiller, sabeu sobre els seus estudis, sobre la teoria, la pràctica i els mercats que han donat lloc a les bombolles financeres, sobre els estudis que tenen en aquests temes. Estem en la recerca d'un conferenciant idoni, però ja els noms dels que disposem són de persones que són perfectament coneixedores d'aquests tres. I el mes de gener, febrer, març i el primer semestre de l'any que ve seguirem amb les conferències habituals, amb el sentit del que us he dit abans, de promoure molt més la nostra col·laboració amb els centres de recerca en economia a Catalunya, que n'hi ha molts. Llavors els hi podem donar l'oportunitat amb ells d'exposar-les i a nosaltres de conèixer la recerca que s'està fent. Això és tot pel que fa a la societat i ara, com que vosaltres heu vingut aquí no a sentir-me a mi, sinó a en Jaume Giner, doncs us presentaré breument el seu currículum. En Jaume Giner és una persona de Balaguer, això és important, no tots hem de ser del Cap i Casal, de Balaguer. És llicenciat en dret. T'ho volia dir, sobretot diguis que és de Balaguer, no? És llicenciat en dret per la Universitat de Barcelona, però després va ser diplomat en organitzacions europees i en dret comparat per la Universitat d'Estrasburg, de França. Després és un gran coneixedor. Actualment és professor a ESADE i a la Facultat de Dret i és un analista reconegut aquí i a fora com a expert en els temes d'Àsia, sobretot, i també, no sols com a analista, també escriu en els últims 5 anys, més o menys ha escrit uns 350, entre 350 i 400 articles sobre aquests temes. I a part això, recentment ha publicat un llibre, que és Àsia marca el rumbo, que tens publicat fa 6 mesos? Va sortir, sí, va sortir. A finals de l'any passat, sí. Ah, bueno, doncs ja en fa 9, sí. Sí, setembre del 2012, posa aquí la primera edició. Que recordo el 26 d'octubre, el president Pujol a ESADE, per tant fa un any. Bueno, sí, passa el temps, però el llibre doncs és important sobre unes economies que evidentment que ofereixen moltes
possibilitats per les empreses i per Catalunya. Llavors jo volia que ens parlés d'aquest tema i espero que l'escoltarem amb atenció. No farà servir cap PowerPoint ni projecció. Quant temps me'n donis? Dono 40-45 minuts i després passarem a un col·loqui perquè sàpigues que a les 9 com més tard aquí hem de tancar. Com vulguis. Perquè si no tanquem ens treuen. Però vaja, si acabem abans molt millor i pot dir, el col·loqui sempre és viu i participatiu. Gràcies, Jaume, perquè també vull fer constar que quan li vaig dir la possibilitat de venir no va trigar ni 10 segons a dir-me que sí. Immediatament va acceptar el nostre oferiment i jo quan li vaig fer l'oferiment era realment amb sinceritat i amb ganes que comencéssim el curs 2013-2014 amb unes perspectives, si pot ser, optimistes, però optimistes amb realitat, no optimistes d'acord amb els mitjans oficials, sinó que siguin optimistes, encara que per fer veritat aquestes possibilitats hem de treballar, però bé, per això venim aquí a treballar per fer un món millor. Gràcies, Jaume. Tens la paraula. Bé, en primer lloc voldria agrair-vos a la Societat Catalana d'Economia que se m'hagi invitat a aquesta conferència inaugural del curs, del nou curs 2013-2014. La veritat és que 10 segons van ser molts, perquè quan em m'ho va dir, vaig dir, què fa un jurista donant una conferència a la Societat Catalana d'Economia? Perquè jo no soc jurista, no soc economista, però sí que és veritat que en els darrers, ja fa molts anys, amb la meva trajectòria professional, he fet un seguiment dels processos de transformació política i econòmica en tot el món, perquè vaig començar, algun amic aquí m'ho ha recordat, com a director executiu del Patronat Català per Europa, perquè en els anys 80 havíem de fer l'esforç d'adequació a la Unió Europea. Havíem de ser europeus i havíem de crear empreses amb vocació internacional per assumir el repte europeu. Europeu i havíem de ser europeistes, a més a més. Més endavant, Catalunya va fer el salt també d'algunes empreses d'anar a Amèrica Llatina i també al Magreb, perquè són la zona nostra més propera d'influència al sud de la Mediterrània. Però el segle XXI és Àsia. Ara bé, el fet que sigui jurista no és res a favor ni en contra, perquè ser economista no vol dir que sàpiguin sobre Àsia. Perquè al final, i això l'amic Montserrat ho sap molt bé, que per conèixer, per tindre un coneixement d'Àsia, no és una qüestió que es pugui assumir o adquirir a base de dies i molt, de tindre molts coneixements, haver fet molts títols. Jo conec molts professors, bueno, professors no, moltes persones, economistes, juristes, amb títols a SADE o ja és el que vulguis, que després se'n van, agafen l'avió, se'n van a Àsia i tenen unes experiències molt negatives. Per què? Perquè les barreres no són econòmiques, les barreres són culturals. I si tu no coneixes com són, com pensen, com interactuen els mètodes de negociació, el protocol, la manera de tractar-los a un xinès, a un coreà i a un japonès, que tampoc no és el mateix, a un confucià, a una persona que ve d'un país budista o d'un país de l'islam o un país hinduista, si no tens un coneixement de base d'aquests països, si no tens una certa capacitat d'aproximació a la diversitat internacional, les possibilitats de fer negocis són molt més complicades. Les barreres no són tan econòmiques com barreres culturals. Per tant, si un no viatja a Àsia i quan hi viatja no té prèviament un coneixement d'aquesta diversitat, bé, és que va a Hong Kong i no fa res. I tot i així, coneixent-lo, segurament hauràs de fer molts viatges, perquè com les relacions empresarials són relacions de confiança i la confiança no s'acreix amb un sol viatge i amb un contacte, vol dir que requereix persistència, i aquesta persistència, aquesta voluntat, aquesta actitud d'aproximar-se a la diversitat dels altres, això no ho fa tothom i no és capaç tampoc, i aquesta és l'explicació que molts professionals és fàcil d'anar a Amèrica Llatina, fàcil d'entrada, perquè no hi ha barreres culturals, després hi ha problemes de governabilitat i hi ha incompliments com qualsevol altre país. Anar, en canvi, a un país asiàtic, d'entrada hi ha barreres culturals, però si fas aquest esforç d'aproximació, els resultats poden ser bons. No vol dir que siguin tots bons, perquè l'experiència és de cada un, depèn del producte. El que hem de dir, sí, tornant una mica, que en aquest moment d'una gran complexitat política, tant a nivell internacional com a nivell de país, més que de parlar d'optimisme o si són positius o negatius, l'actitud
l'actitud que prenguem davant de les dificultats és importantíssim, és un tema ja d'actitud. Les dificultats ja les tenim per endavant, fa no gaire que llegia, mirava per damunt alguna documentació que tenia i parlava el president de la Càmera de Comerç i el president de Foment del Treball en un article a La Vanguardia dient per què, jo me pregunto per què no inverteixen tant aquí, jo deia no cal preguntar tant, segur que això és evident, són problemes estructurals que ara també se'ns afegeixen i que no es faciliten les coses i altres ho tenen més fàcil. Per tant, nosaltres com a país, ja que estic a la Societat Catalana de Beneficència, vol dir que hem de posar un suplement d'ànima, un suplement d'esforç i l'actitud és clau perquè ningú ens ho facilitarà. Tot així, una primera valoració cal dir que és positiva. Aquest any, moltíssimes més empreses exportadores fan el salt que a l'exterior. I a Àsia, encara que Àsia, a nivell d'estat, és un 9,5% del comerç exterior, a nivell de Catalunya és una mica més, i també, en aquest sentit, jo crec que és positiu perquè després veurem que ens afecta i que hem de reaccionar davant d'aquest fet. Bé, fet aquesta primera entrada, sí que voldria ja entrar en la importància. Aquí parlo de reemergència d'Àsia-Pacífic, perquè vivim d'una manera molt accelerada un procés de transformacions polítiques, econòmiques i socials que configura un nou ordre econòmic internacional. Està reconfigurant el món dels negocis internacionals, perquè el centre de gravetat s'ha traslladat des d'Occident, on estava en els darrers dos segles, cap a Àsia-Pacífic. I es tendeix a una convergència entre Orient i Occident. Aquesta convergència, hi ha moments que es pot accelerar, aquest moment pot ser no tant, perquè els països asiàtics passen aquests moments, no tots, perquè veurem després que no tots, Xina no va malament, Xina creixerà un 7,6%, escolta, un 7,6% em sembla una data impressionant, tenint en compte la dimensió de país, altres no tant, la Índia veurem que té unes certes dificultats. Però en tot cas, la Xina i la Índia han tornat a emergir o reemergir. No es tracta d'un fenomen històric nou, perquè 1820 representaven aquests dos països, representaven el 50% del PIB mundial. A partir del segle XIX, la revolució industrial i la segona expansió colonial europea va desplaçar el poder hegemònic des d'Àsia a Europa Occidental. Aquí va estar Europa Occidental fins que al segle passat, quan bàsicament ja a mitjans del segle passat va creuar l'Atlàntic i se'n va anar als Estats Units, que era una excolònia britànica. Però en aquest moment ara està creuant el Pacífic i el centre del poder econòmic i comercial del món se'n va cap a Àsia-Pacífic. I mentre Occident dubte i s'estanca econòmicament, hi ha un problema de valors també aquí, nosaltres defensem tant l'estat de dret, però després resulta que tampoc hi ha problemes de governabilitat que no podem amagar, critiquem els altres en temes de drets humans, que és normal que ho fem, però després veiem que també la nostra valoració que podem fer dels països i la nostra valoració del que hem fet, sobretot en la crisi financera que va arrencar fa 5 anys, ens hauríem de fer també bastanta autocrítica. Perquè Orient sí que ha aprofitat els avantatges de la seva aposta per la globalització i Àsia-Pacífic és el gran motor de l'economia mundial. No dic que és l'únic, en aquest moment, per exemple, els Estats Units torna a fer una mica de motor perquè hi ha països que tenen algunes dificultats, entre ells la Índia. Però en Àsia-Pacífic, a més de la Xina i la Índia, podríem parlar de Corea del Sud, podríem parlar de Taiwan, el Japó continua sent la tercera economia mundial, sigui el Japó cada matí quan s'alça, els japonesos el dematí, i miren cap a Orient, veuen un colors xinès que va creixent, que l'any 2010 ja es va superar, ja és la segona economia mundial, i en canvi ells tenen un problema d'envelliment que fa que la població, a més estan molt tancats, és una illa, no oblidem que el Japó és una illa, però continuen sent, no oblidem, la tercera economia mundial, ni un país que, a més a més, les vegades que he anat jo l'admiro bastant, a mi el Japó és un país que en crec bastant. Però el Japó també és, finalment, a pesar que és un país tradicionalment que ha tingut etapes de la seva història molt aïllat i que no es va obrir fins al segle XIX amb la revolució Meiji, també Japó sumarà els processos d'integració econòmica internacional que s'han iniciat a la regió. Aquests processos d'integració econòmica internacional, alguns els vol liderar els Estats Units, però la realitat que els liderarà és la Xina, perquè la Xina ja en aquest moment, per la seva dimensió humana i de mercat, ja juga amb força, vull dir, té la capacitat d'una pressió als seus veïns. I no oblidem que ja ha signat acords de lliure comerç amb diversos països asiàtics, entre ells amb ASEAN,
ho va fer, que és el tractat d'acord de lliure comerç entre Xina i l'ASEAN per un mercat que és bastant gran, sud-est asiàtic, doncs veurem que hi ha països d'una gran dimensió, entre ells la Indonèsia, que se'n va cap als 250 milions d'habitants, però podíem parlar també de Malàsia, de Vietnam, i no oblidem també que a sud-est asiàtic hi ha dos dels centres financers importants de la zona, que són Singapur i Hong Kong, i Vietnam i Malàsia, etcètera, etcètera. El poder mundial, per tant, el poder mundial tendeix a ser multipolar, dispers i difús. Els Estats Units no pot ja tenir la capacitat de liderar militarment encara, però econòmicament sabeu vosaltres que estan massa endeutats, encara que a mig termini continuen tenint una gran, seran encara una superpotència aquesta primera meitat del segle. La realitat és que els Estats Units té dificultats, i ho veiem, no? Ho heu vist aquests darrers mesos, de que Obama va tindre que anul·lar la seva presència, la seva participació activa a les reunions, a les cimeres que es havien convocat a APEC, a Bali, a l'Isla de Bali, a Indonèsia, i la reunió també d'ASEAN i la cumbre d'Àsia Oriental que estaven a Brunei. Això van ser ara mateix, el 7 i 8 i el 8 i 9 d'octubre, va ser la setmana passada. Els Estats Units no hi va anar, Obama no hi va anar, i va enviar el secretari d'Estat, el John Kerry, i evidentment qui es va fer la foto i qui va protagonitzar aquestes reunions van ser el president xinès i el primer ministre xinès, i mentre Obama tenia ja discutint si podia no pagar els seus funcionaris. Això no deixa de ser un problema pel prestigi dels Estats Units davant dels seus aliats, perquè recordeu que els asiàtics, els que hi han anat molt allà a Àsia, guardar la cara és important, i que un president uns dies abans digui no vaig a Malàsia, no el viatge a Malàsia i Indonèsia, i que no hi vagi, tenint en compte que hi ha una sèrie d'aliats que té allà, que estan en aquests moments molt preocupats per la posició que té Xina de reivindicació territorial en el mar de la Xina del Sur. Vull dir, tot això no ajuda massa. I més en un moment en què els Estats Units està liderant també el Trans-Pacific Partnership. No sé si no ho sentim parlat, és una possibilitat d'àrea lliure i comerç en la qual puguin haver, en aquest moment són 12 estats, però que tindria un pes molt important si hi entrés Japó. Corea del Sud ja no té tanta importància, perquè Corea del Sud ja té acords de lliure comerç directament amb els Estats Units. I Corea del Sud també els té amb la Unió Europea, perquè la Unió Europea darrerament ha començat a firmar una sèrie d'acords de lliure comerç, un d'ells amb Singapur, que també és important. L'està negociant amb la Índia, però la Índia és molt difícil, perquè a més la Índia està a les portes d'un procés electoral que tindrà lloc a la primavera, i ja sabeu que quan un govern com el Partit del Congrés té unes eleccions a la porta, que a més les eleccions a l'Índia són molt complicades perquè hi ha molts nivells de poder, i és un país que és federal i per tant és molt complicat, vol dir que una sèrie de lleis de reformes estructurals que té el compromís de fer-les potser no els acaba tirant davant esperant, i a més l'alternativa és complicada perquè si ve el partit com és, és un nom complicat, que és Modi és un que és el primer ministre de Gujarat, que és una regió molt potent, però vull dir que l'alternativa tampoc al Partit del Congrés no és molt bona. Penseu també que en Àsia-Pacífic el món es centra ja, en canvi la zona euro, aclaparada pel deute financer, necessita també reformes estructurals, han d'arribar. L'Amèrica Llatina també té una façana que mira cap al Pacífic, hi ha alguns països que estan volcats cap a Àsia, entre ells Xile, però també Perú, Colòmbia, tots aquests estan mirant cap al Pacífic, seran membres del Trans-Pacífic Partnership el dia que això s'acabi de tirar endavant, i fins i tot Rússia, que va entrar a l'OMC l'any 2012, retorna cap a Àsia Central i vol refer, una altra vegada, una àrea euroasiàtica de lliure comerç, en la qual el rublo tingués un paper predominant com a moneda de la zona, però clar, això és molt difícil. En aquest moment Putin, que això és una aposta personal del Putin, ha aconseguit que aquesta àrea euroasiàtica, i s'hi ha incorporat Kazakhstan i l'altre és Bielorússia, però els altres països tenen un cert recel en la possibilitat d'entrar en una àrea liderada per un país tan fort com és per la seva dimensió territorial i humana com Rússia, que és el país més gran del món. Rússia continua sent un país que arriba fins a Vladivostok. I ho estan dubtant. A més, el cas d'Ucraïna, que ho esteu venint a viure aquests dies, Ucraïna és un país
que està entre Rússia, culturalment està molt vinculat a Rússia, però vol signar un acord amb la Unió Europea i Rússia l'està pressionant amb el tema energètic, perquè fins ara Rússia és la que té d'alguna manera lligats a Alemanya també amb el tema energètic, perquè té lligat a Alemanya, Rússia, i a una part d'Europa, però no té lligat en canvi a la Xina. I ara us explicaré per què. Perquè la Xina, quan Rússia ha intentat fer el salt a Àsia Central, s'ha trobat que la Xina feia 10 anys que ja hi era ja. Quan es va desmoronar la URSS, qui va ocupar l'espai? Xina. Xina actua sempre d'una manera, allò que diem, prudent, gradual, amb una gran subtilitat, subtils, són molt subtils, però quan no te'n dones compte ja hi ha gasoductes i oleoductes que porten el petroli i el gas d'Àsia Central cap a les grans capitals xineses. I els russos, que també han construït aquests oleoductes i gasoductes de Sibèria cap a les capitals, doncs no l'acaben de vendre perquè els xinesos cada vegada que compren diuen que el preu d'Àsia Central que és molt més barat que el preu signat amb els russos, però que després els xinesos no volen pagar. Deixem-ho aquí perquè no hi ha massa temps, però recordar que aquesta s'està produint una convergència entre econòmic, entre Orient i Occident, i això provoca grans desafiaments a nosaltres, perquè la Unió Europea només és el 12% de la humanitat, només el 12% de la humanitat. Dos països, la Xina i la Índia, sumen ja quasi se'n van cap als 2.600 milions d'habitants, és el 37% total de la humanitat. I d'aquí 10 anys, o més, no ho sabem bé, depèn de com vagi evolucionant l'índex de fertilitat dels dos països, la Índia serà segurament el país més poblat del món, com a l'Àfrica sortirà un altre gigant molt demogràficament parlant i econòmic molt fort, que serà Nigèria, perquè parlem del segle asiàtic i del segle de Llatinoamèrica, però darrere també vindrà Àfrica, encara que Àfrica és molt complicat. En tot cas, la Xina acabarà algun dia sent la primera economia del món, acabarà, sí que no, per dimensió, la Índia també serà la tercera economia, depèn de com si calculem el PIB en paritat de poder adquisitiu, i els Estats Units són els que resistiran molt bé, jo crec que resistiran aquest repte asiàtic, i aquí el problema és la Unió Europea, perquè la Unió Europea més envellida que els Estats Units només podrà reaccionar davant del repte asiàtic si aposta decididament per una veritable unió política que en lloc de restar, perquè en aquest moment no suma la Unió Europea, són 28 estats que no sumen, perquè la Unió Europea està absent i apareix desdibuixada als ulls dels asiàtics. Què veuen des d'Àsia? Jo en tinc la mania, crec que és la manera de seguir el món des d'Àsia. Miro, clar, tinc els meus fons d'informació anglesos i francesos, m'agrada la premsa britànica o la premsa francesa també, però al final, què has de fer? Has de començar, jo ho faig cada dia, això, començo per Korea Times i Korea Herald, però jo vaig començar per Corea, ja us explicaré la meva experiència, vaig començar per Corea, però després continuo mirant molts, perquè la premsa és en anglès, la premsa asiàtica la vas veure en anglès, veure com ens veuen i què és. Perquè has de copsar l'ànima una mica, l'ADN dels xinesos, mirant també ells com escriuen i què pensen, en anglès, perquè si jo parlés de llengües asiàtiques, doncs encara seria molt millor, però no és el meu cas. I el que veuen és que des d'Àsia, els xinesos, l'interlocutor de Xina és Alemanya, i prefereixen anar a Berlín, a Londres i a París abans que anar a Brussel·les. El darrer viatge dels mandataris xinesos van anar, per cert, a Alemanya i a Suïssa, perquè en Suïssa, una dada que la gent no sé si ho sap, però jo crec que alguns ho sabreu, Suïssa és un país que ha firmat un acord de lliure comerç amb la Xina. És estrany, perquè Suïssa té superàvit comercial, és dels pocs casos extraordinaris que tenen superàvit comercial amb la Xina, perquè els hi venen relaus, hi venen altres coses, i vés a saber altres coses més, perquè la Xina cada vegada mou més diners també, i no deixa de ser Suïssa, el que és Suïssa. Després no oblideu també que un altre país per on entren molt els diners xinesos és a través de Luxemburg, i últimament s'ha despertat la sida de Londres, que com sabeu molt bé, més de juny va signar un acord per fer intercanvi, allò que es diu swaps, aquests agreements d'aquests per poder tractar amb dues monedes, abans ja l'havia firmat en Hong Kong, amb la bolsa de Hong Kong, però és que ara hem firmat directament ja amb el Banc de la Xina, i París farà el mateix,
I la Unió Europea acaba de signar també un acord d'aquest tipus fa uns dies, el Banc Central Europeu amb el Banc de Xina. Per tant, estem parlant d'un procés també que Xina vol jugar la carta de la internacionalització de la seva moneda, encara que és un procés molt llarg perquè la moneda xinesa, el yuan, encara no és convertible, i si no és convertible, difícilment. Però, bueno, com el model xinès, veurem més endavant que ha de canviar, perquè tal com està és insostenible, entenen que no poden continuar amb el control, perquè avui dia la moneda no és convertible, vol dir que el Banc de Xina cada dia marqui quin és el valor de la moneda. I llavors hi ha una banda de fluctuació molt petita, d'un 1%. Això els hi ha anat molt bé, perquè els ha permès tindre la moneda sobrevaluada i a facilitar el sector exportador, ajudar el sector exportador, i a la vegada han sortit indemnes fins ara de tots els moviments de capitals especulatius que tant fa que una moneda caigui un 20%. Ja ha passat, ho heu vist, no, vosaltres? El que està passant amb les monedes asiàtiques, que tampoc no se'n poden lliurar perquè vulguis o no vulguis. El món encara, malgrat la crisi dels Estats Units, quan als Estats Units hi ha un problema, tot el món tremola. Tot el món tremola. La Xina creix, s'encoratja, i la Xina, els canvis geoestratègics s'acceleraran. Un d'ells ha d'arribar, un diu altre, també. La Christine Lagarde, del Fons Monetari i de les institucions financers de Washington, es van comprometre, ja que abans del gener del 2013 canviïn el sistema de quotes al Banc Mundial. Els Estats Units no anava bé, perquè clar, la Unió Europea va dir, si els Estats Units diuen que nosaltres callem, que tampoc no ens va bé, perquè qualsevol canvi d'equilibri en el sistema de quotes dels organismes internacionals qui rebrà no serà tant els Estats Units, que poden perdre alguna cosa, perquè avui dia ells ho dominen de manera calaparadora, sinó els països europeus, no? Perquè avui dia hi ha altres monedes que comencen a tindre i que mouen capitals, que són els xinesos, i això ho vam traslladar abans del gener del 2014, però hi ha hagut ara una reunió, no fa poc, en ocasió de l'Assemblea del Banc Mundial i del Fons Monetari Internacional, i aquest tema no se'n parla, no se'n parla, malgrat que el grup dels G, hi ha el G24, ja no ho saben, que a més del G20, hi ha un G24 de països en vies de desenvolupament que, evidentment, pressionen a les institucions internacionals. No vull tampoc exagerar, perquè aquests 5 països BRICS, que és el 43% de la població mundial, el 21% del PIB mundial ja, però el 43% de les reserves de divises, que no està malament, el primer país amb reserves de divises és la Xina, i per això la Xina ha augmentat des del 2000 al 2014, ara ja les dades, ara és 3,66 bilions de dòlars, i dels quals 1,277 els xinesos els tenen situats en monedes del tresor nord-americà, perquè continua sent la moneda de reserva mundial. La Xina ho serà més endavant, juntament amb altres. La Xina, en aquest moment, ja el yuan, no, el yuan, perdona, parlo de pressa, el yuan ja està dins, és la 8a moneda mundial en les transaccions econòmiques internacionals, ha superat ja a poc, va pujant. Davant qui hi ha? Davant hi ha el dòlar, hi ha l'euro, hi ha el yen, i després hi ha la lliure esterlina, però n'hi ha altres que ja en aquest moment... No, deia que malgrat de tot... tot el que, aquestes xifres que poden assurar, que poden impressionar, home, la Xina és la segona economia mundial, però Brasil és la 7a, Rússia és la 9a, la Índia és la 10a, economia Sud-àfrica, BRICS, Sud-àfrica és la número 29, passa que aquest país és una potència a la zona d'Àfrica, una Àfrica tampoc no va tan bé, no és un país que té més problemes de governabilitat, sobretot del govern, perquè el mateix govern del Congrés Nacional des de l'època de Mandela, i vol dir que quan en un país no hi ha alternança del poder, vol dir que finalment la corrupció se l'acabi menjant, i a Sud-àfrica li passa tot. Vull dir que malgrat aquests països, que tenen ja una certa dimensió, des del punt de vista d'índex de desenvolupament humà, et sorprèn, perquè Brasil és el número 85, Rússia és el 55, la Índia és el 136, la Xina és el 101 i Sud-àfrica és el 121 entre una llista de 180 països. Vol dir que vol dir això, que creixen, però creixen malament, amb un fort impacte mediambiental i amb desigualtats territorials i socials com a conseqüència del model de creixement que han crescut massa ràpid a base d'inversió, però, en canvi, les demandes interiors, en alguns països més que altres, però en el cas de la Xina, doncs va... Només una... Perquè vull anar ràpid, perquè si no ho deixarem per més endavant. La Xina
és una societat cada vegada més urbana, més educada, moderna, dinàmica i competitiva. Tenen una població que és de 1.339 l'any 1.210, que va ser quan van fer l'últim cens, però pots comptar que hi ha 11 dels 1.350 milions, que vol dir que ha d'assegurar l'alimentació del 20% de l'humanitat. 20% de l'humanitat. I compta només amb el 8,5% de terres cultivables i el 6,5% de les reserves d'aigua mundials, que tampoc no està tan malament, perquè ells tenen els grans rius que neixen a la zona del Tíbet. Però el 51,27% dels xinesos ja viuen a les ciutats. Però en 10 anys només, quan 10 anys abans només havia el 36%, i ara ja és més del 51%, i estan sorgint unes classes altes i mitjanes amb un creixent poder adquisitiu que passarà de 150 a 400 milions en una dècada. Tot depèn de quan comptem, perquè ja per comptar el que és una classe mitjana hi ha diferents nivells, no? Depèn del número que consideres, de quants dòlars ha de guanyar una persona, no? En tot cas, el que està clar és que aquests països, i Xina en particular, a mesura que surtin aquestes classes mitjanes i altes, aquestes classes mitjanes demanaran gaudir d'un ventall més gran de llibertats públiques. Perquè la Xina té un problema. El problema és que no deixa de ser un país autoritari, en què hi ha una confusió de poders, en què el sistema polític és encara soviètic, d'alguna manera. O sigui que és un capitalisme confucià, per cert, o un capitalisme en característiques xineses, però no deixa de ser un capitalisme que no és el mateix. És un règim autoritari, en què a diferència... Posa un exemple, jo l'altre ho pensava. El mes de novembre va haver eleccions a Estats Units, i els americans que van fer van elegir el que hi havia de liderar la primera potència, la primera economia mundial els propers 4 anys, Obama, Barack Obama. Els mateixos dies el Partit Comunista reunia i uns quants senyors, uns quants, nou, van decidir, tampoc no van decidir gran cosa, perquè resulta que el vicepresident va passar president i el viceprimer ministre va passar a ser primer ministre a partir del mes de març per aplicar què? Un pla quinquenal que ja havia aprovat el Partit Comunista abans, l'any abans. Per tant, el marge de canvis dins de Xina es marquen. No hi ha sorpreses. No pot guanyar un pel 51%. Allò dic, oh, ha guanyat el Kennedy i el Donald Trump. No, és que no hi és. Bé, això té avantatges i desavantatges. L'avantatge és que un règim autoritari sempre és molt més fàcil de governar. Molt més fàcil de governar. Un règim democràtic és molt més complicat. Quan vaig estar a Corea, us explico una manera personal. Jo vaig anar a Corea l'any 2008 amb una beca de la Corea Foundation 4 mesos per fer un llibre sobre Corea. Aquest era l'objectiu. Clar, vivint a Corea, vaig veure ràpidament el mes i mig que estava allà, que vaig escriure bastant, per cert, però em vaig adonar que no sabia res. Perquè l'experiència in situ és clau per conèixer una realitat d'un país, eh? Llavors m'he adonat que jo no puc escriure de Corea si no conec millor la Xina i el Japó. Vaig acabar aquell viatge estant a la Xina i al Japó. I els 4 anys següents, que és el que vaig tardar a fer llibre, vaig dedicar a recórrer també tot el sud-est asiàtic, perquè al final tindre's compte, també el Golfo Pèrsic, perquè al final tindre's compte que l'economia és molt interdependent i que és molt, potser més fàcil escriure un llibre sobre Corea, però tampoc al final el Corea em va portar a escriure un llibre sobre tot Àsia que està aquí. A què anava això? Anava a dir-vos, això sí, perquè a Corea, a la universitat, estava a la Hankook University, i clar, jo tenia contactes amb professors i els professors i em deien, clar, és que Xina és molt fàcil, si van aplicar un pla d'estímul de l'economia, el dia abans el decideixin, el demà l'apliquen. Aquí volem prendre una decisió de política econòmica, hem de reunir el Parlament i el Parlament el que m'ensenya és esbatussar-se el partit governamental amb l'oposició. Dius, molt, molt més complicat. Però, clar, una democràcia també té avantatges. I és que un país autoritari que no té contrapoders polítics, no hi ha contrapoders, pot fer uns errors també colossals. De moment Xina no els ha fet colossals, però la seva història més cal mirar a l'època de Mao Zedong, no?
perquè a l'Índia, que jo recordo allò, epidèmies, allò, que s'hagi mort milions de persones de fam a l'Índia des que és la independència, no sé, el bon s'haurà mort a l'Índia, però en el cas de la Xina està comptabilitzat que en el cas de la davant que va fer Mao Zedong va morir milions de persones de fam. No? Per tant, vull dir, els errors en democràcia són més difícils perquè alternen-se en el poder. I encara que el model xinès, aquest és el gran dilema del segle XXI, si Xina acabarà siguent la democràcia, jo la resposta us la daré, crec que no. Serà una democràcia amb característiques xineses. És impossible pensar que pots aplicar una democràcia parlamentària de caire anglosaxó, perquè Xina és una altra civilització i muntaran una democràcia, però la faran d'acord també amb les arrels culturals del país. Jo als estudiants de dret sempre intento explicar aquestes coses perquè entenguin també com funciona la realitat pràctica quan tu vas a la Xina, no? Perquè si tu vas a la Xina, a la Índia o al Japó, te trobes que el dret és un dret occidental. És occidental o no és? És occidental. Occidental vol dir que en civil i mercantil bàsicament és francès i alemany, però després també segons a Japó hi ha hagut la influència nord-americana després de la Segona Guerra Mundial, perquè els japonesos, el que en general McCarthy va imposar una constitució molt pensada en el model i tenen també algunes coses nord-americanes, entre per exemple que al Japó no hi ha tribunal constitucional, hi ha un tribunal suprem. I els jutges poden tocar tot tipus de... No són jutjats especialitzats, sinó que tenen una matèria general. Sí, però el que sí que hi ha una cosa que s'ha de saber i és que el dret no ha jugat un paper primordial en la història, en la llarga història mil·lenària de països com Xina o com Japó, o inclús Corea, que és per ells Corea. Quan tu parles un coreà t'hi diuen que tenen 4.000 anys d'història, però no sé menys que els xinesos, no? No ha jugat un paper important el dret. Per tant, no t'estranyi que a Japó hi ha menys juristes, menys advocats del món o menys jutges, perquè la gent té una tendència a resoldre els problemes per la via extrajudicial i no per la via judicial, perquè en la via judicial vol dir que un dels dos perdrà i perdre la cara, perquè forma part també del que significa la cultura, allò del miansí, guardar la cara, el guanxí, etcètera, que tots els que hi aneu ja ho coneixeu molt bé. Dos consideracions també, consideracions a fer, i és que la Xina i la Índia són diferents també, no solament perquè un és un país bàsicament confucià. Ser confucià no vol dir que hagi de ser un país autoritari, perquè els coreans, els japonesos i els taiwanesos són confucians també, però a Japó hi ha eleccions lliures, guanyen sempre els mateixos, quasi sempre, més una alternança al poder que va ser l'any 2009, que va guanyar el Partit Demòcrata i Liberal, després que el Partit Liberal Democràtic hagués governat el país des de l'any 55. I a més sempre les mateixes dinasties, perquè el model de les dinasties polítiques als països asiàtics, això és una regla, i inclús l'Índia ho trobem també, ho trobem, home, la presidenta de Corea del Sud és filla d'un president, per cert, d'un president també autoritari i militar d'una època de repressió en el context de la Guerra Freda i amb un veí com Corea del Nord, que ja sabeu que és un veí que també és molt complicat, Corea del Nord. Un país que he estat dues vegades al Corea del Nord, també és una altra experiència que jo vaig poder viure del que és un país estalinista, el que és viure amb llibertat, o sigui que el nord i el sud no té res a veure. A més, l'avantatge que jo vaig anar l'any 2001 i l'any 2001 els de Corea del Nord encara es creien que els de Corea del Sud volien la unificació perquè els del nord vivien millor que els del sud, que els del sud eren un país de salvatges. Ara no, ara ja no, ara ja Corea del Nord ja saben quin és el nivell de vida dels coreans del sud. El que passa és que la família, la dinastia que està governant, que ja sabeu vosaltres que és una mateixa família, aquesta realment encara intenta mantenir el poder i el mantindrà fins que la Xina digui que prou. La clau per la solució del tema de Corea del Nord depèn de la Xina. Passa que la Xina no facilitarà una unificació, una reunificació coreana, mentre si no pacten amb els Estats Units, que vol dir que les tropes nord-americanes tindrien que marxar com a mínim de Corea, perquè mai acceptaran els xinesos una reunificació coreana que Corea del Sud, frontera amb Xina, passés a tindre frontera amb Xina amb bases nord-americanes. Són diferents, perquè l'Índia, aquesta és la democràcia més gran del món, això sí, però afronta un gran repte, i és la governabilitat també, d'un país d'una gran complexitat, que són hinduistes, hi ha musulmans,
sabeu vosaltres també que hi ha un dret índio, però hi ha també un dret hinduista, informe el dret privat, i també en funció també de la religió, tampoc això és una cosa que és molt interessant, els que estudien el dret de l'Índia. No? Però el govern índia ha d'accelerar les reformes estructurals pendents amb infraestructures, amb l'educació i en el sistema financer, sobretot en l'educació, perquè l'Índia té unes universitats molt bones on se formen les èlits de l'Índia, però el sistema d'educació primària i secundària es fa, bueno, encara hi ha un 24% d'analfabets a l'Índia. O sigui, estan malbaratant les capacitats d'una gran part de la població. La Xina no, la Xina resol el tema de les infraestructures massa i tot, perquè ha invertit molt, i després si vols en parlarem com, no? El tema de l'educació, la Xina sí que té pendent també el sistema de salut, perquè no és bo, encara no l'han resolt, però un 26% comporta de població analfabeta comporta pobresa i economia informal. L'economia informal té molt pes encara. Però dues consideracions. La pretensió xinesa de per créixer econòmicament amb un rigorós control demogràfic és contraproduent. Podria passar que si la Xina no modifica la política del fill únic, podria passar que la Xina arribi a ser un país envellit i podria ser el país més envellit del món d'aquí no hi, d'aquí 25 anys, abans de que la majoria de la seva població pugui assolir uns alts nivells de renta per càpita, perquè la renta per càpita no té res a veure la renta per càpita de Xangai a la renta per càpita d'altres províncies de l'interior del país molt allunyades d'allà on s'ha fet el gran salt capitalista, que va ser primer a la costa de l'est i després cap a l'interior, i que, bueno, hi ha alguna regió com Xinjiang que és molt rica, però bueno, ja és una altra, que és el que fa frontera, de fet és un país musulmà, i un país molt ric, per cert, és una província molt rica. La Índia, en canvi, té una població important, però té la població d'una de les poblacions més joves del món, però podria perdre les avantatges de la seva transició demogràfica si no millora el sistema educatiu, perquè, ja dic, torno a repetir, malbaraten les grans capacitats d'una tercera part dels indis, entre ells les dones, perquè les dones, formar una dona vol dir formar els fills, etcètera, etcètera. Alguna reflexió més, i és que, a veure, la veritable amenaça, a vegades tenim una mania a mirar la veritable amenaça no ve d'Orient. Sé que són competidors, i els nostres competidors són i seran asiàtics. Jo, en el llibre, una de les coses que insisteixo, i molt, és que l'amenaça no vindrà d'Orient, no és externa, sinó més aviat interna, perquè Occident està oblidant els valors sobre els quals s'estableix un estat de dret. I ha oblidat també una mica els valors sobre els quals s'ha d'assentar una economia. Hem renunciat a ser potències industrials, en aquest moment Xina encara ho és, una potència industrial, però ens hauríem de replantejar bastantes coses també del nostre model. Jo, ara, ja sé que és grave, però és igual. Quan jo l'altre dia veig que el Botín diu aquella frase, oh, està arribant, això és el manà, està arribant, tornen a arribar grans capitals a Espanya, no? Això els financers, això els estimula molt, però bueno, jo també hauria d'anar molt al tanto com si diuen les coses, perquè encara hi ha, segons els informes del Fons Monetari Internacional d'Espanya, encara té atur per tota una dècada, que no sigui una dècada perduda, sí, en l'atur, perquè al final, per crear riquesa necessites crear llocs de treball. I és el que els hi passa a Xina. A Xina ha de crear 9 milions de llocs de treball cada any, perquè si no aquests joves formants els col·loques. I l'Índia n'ha de crear 11 milions de llocs de treball cada any, que és molt difícil crear 11 milions. Però Catalunya i Espanya també els ha de crear, i en aquest moment els està perdent. I estem, ja dic, malbaratant, també podríem malbaratar les capacitats d'una gran part de la nostra joventut, evidentment molt formada, molt preparada, que ha viatjat, que coneix idiomes, però que no se'ls dona una oportunitat i l'han de buscar fora, i a vegades no en molt bones condicions. Sí, la frustració de generacions joves sense un futur clar i una certa desafecció ciutadana al sistema democràtic també és una cosa bastant preocupant. Però bé, ningú se'n salvarà tampoc, perquè els xinesos també no poden adormir-se en els llorers, perquè els conflictes socials interns s'han incrementat en els darrers anys, i a Xina també hi ha la fantasma de la bombolla immobiliària i del deute de les col·lectivitats locals, perquè les dades
del buró de l'oficina d'estadística xinesa tampoc no et pots fiar massa. En aquest moment, recordeu que han donat un missatge positiu. L'economia creix, torno a dir, una mica més. Vull dir, estan parlant d'un 7,6, un 7,8. Bé, no s'assumeu que ho hagin dit, perquè les xifres d'on venen, les dades que donen les províncies. I què és el que hi ha al novembre? El plenari del Partit Comunista. Per tant, no t'estranyi que uns mesos abans d'una reunió del Partit Comunista de sobte també puguin dir que tot va millor del que pot anar. Ja veurem, perquè avui dia els que es dediquem a escriure dades sobre economia estem molt assustats. Les dades que pots donar un trimestre poden variar al següent. I escriure un article sobre Turquia abans del 22 de maig era una cosa, escriure un article sobre Turquia després del 22 de maig, quan la Reserva Federal nord-americana va dir que canviaria la política monetària, on et trobes que una moneda com la turca, un país emergent també molt important per a Europa, perquè és la porta entre Orient i Occident, és Estambul, per mi una ciutat clau per nosaltres, perquè aquí hi ha un tema polític també que cal resoldre, que és si Turquia entra o no entra a la Unió Europea, un país musulmà, aquí hi ha moltes opinions, però hi ha un problema polític, un país musulmà que tindrà 80 milions d'habitants i que vol dir que en el Parlament Europeu tindria més eurodiputats que Alemanya, més que Alemanya, tenint en compte que un eurodiputat d'origen turc sortiria també d'Alemanya, perquè també hi ha una població, una minoria turca, una minoria que és una població important, la que hi ha a Berlín i altres zones del país, no? Però bé, aquest és un tema també que el que s'ha d'aplicar és el tractat, i el tractat diu que s'han de complir una sèrie de condicions polítiques, econòmiques i socials que avui Turquia avui per avui no la podrà complir. I a més són dels partidaris, jo soc europeista, però jo més partida d'aprofundir la Unió Europea abans que ampliar-la així, perquè l'hem d'ampliar, perquè hem de crear 28, perquè si després 28 estats són incapaços d'arribar a una posició comuna en política exterior, ja em diràs tu com podem arribar a una posició en política exterior si en lloc de 28 som 35, etcètera, etcètera. I això no té res a veure amb Catalunya pugui ser-ho, això és una altra història. La crisi, i per tant, nosaltres hem d'acceptar com a cosa positiva el retorn d'Àsia, el nucli del poder mundial. I Occident i Orient han de millorar el coneixement de mútu, perquè la seva convergència econòmica pugui sumar esforços a favor de la millor governabilitat. És que si no hi ha una certa cooperació entre Xina i Estats Units, difícilment es poden resoldre una sèrie de problemes de governabilitat mundial, proliferació d'armes nuclears, canvi climàtic, etcètera, etcètera. Tot això també ens hi juguem molt i les economies se'n senten afectades quan hi ha problemes d'aquest tipus, que són els béns públics globals. L'Occident necessita entendre's amb la Xina, però també ha de valorar el paper de l'Índia, perquè l'Índia crec que ha de ser un aliat imprescindible per països com Estats Units, la Unió Europea, Japó, Corea del Sud i Austràlia, que defensem un marc de pluralisme democràtic davant d'una sèrie de països com Xina, la Rússia, en el Golfo Pèrsic, etcètera, etcètera, que són models capitalistes però carregats de trets autoritaris o restrictius respecte a l'exercici i la protecció de les llibertats públiques. Hi ha raons de tipus econòmic per cooperar també a l'Índia, perquè podria ser un soci comercial que ens pugui ajudar a corregir la desequilibrada dependència comercial que tenim avui dia respecte a Xina, perquè Xina, la Xina que hi ha d'avui, Xina va avançant, i la Xina va fent els seus passos. Jo recordo que, mirant això a fons, que quan els Estats Units va donar llum verd a la incorporació de Xina a la OMT l'any 2001, ho van fer entusiasmats pensant-se que els Estats Units podien liderar, podien penetrar en un mercat interior de 1.350 milions de persones i que seria una globalització, incorporar-lo en una globalització liderada per als Estats Units. Es trobem que ara ja som des del 2011, estem al 2013, hem passat 12 anys, ara us complirà en el desembre d'aquest any, i el que veiem és que Xina ha fet un salt econòmic, no polític. L'any 2008, quan van tindre lloc els Jocs Olímpics de Beijing, recordo molt bé que hi havia premsa occidental que deia ara, aquest any 2008, Xina farà el salt polític. I es guiaven una mica també pensant que Japó l'havia fet, es havia obert, molt obert, a partir dels Jocs Olímpics del 58, i que també Corea del Sud es va obrir
econòmicament al món i va canviar inclús la Constitució l'any 87, un any abans del 88, que va ser quan ve els Jocs Olímpics de Seul, quatre anys abans de Barcelona. Però és el que vam veure, que l'any 2008 va coincidir, per coses allò que ningú les esperava, que l'any 2008 va haver la crisi financera dels Estats Units, el Lehman Brothers, i és els Estats Units que s'estanquen i la Xina diuen: ah, nosaltres no tenim per què restringir el model, no tenim per què tocar el model polític, perquè això ara se'ns està obrint unes grans possibilitats en l'àmbit econòmic, que tot l'espai que ha perdut als Estats Units, o que perdem tots, l'està ocupant Xina. Xina ja és el primer soci comercial de 124 països del món. És el primer soci comercial de pràcticament de tots els països en vies de desenvolupament. No, i quan dic països emergents, també no cal dir els BRICS, l'aliança en BRICS, o en el cas de Brasil, el primer soci comercial de Brasil ja són la Xina. I aquesta és la tendència. Per tant, no ens hauríem d'obsedir amb la Xina, el que hem de fer és renovar la confiança en nosaltres i sumar. Sumar, què vol dir sumar? Sumar dins de la Unió Europea, i també hi ha un altre acord de lliure comerç que caldria de prendre una solució, no solament buscar-ho des... que totes aquestes negociacions són econòmiques, però hi ha un poble, una qüestió política que no s'hauria d'oblidar, la importància d'arribar a un acord de lliure comerç entre la Unió Europea i els Estats Units. Perquè hauria que refer d'alguna manera, també nosaltres com a europeus ens interessaria molt també refer l'aliança transatlàntica, crear una àrea de lliure comerç que seria, crec que seria prou important. Vaig acabant, no sé si vaig acabant o no, perquè miro el rellotge i vaig bé, no? Vaig temps, perquè jo soc una màquina. I un altre aspecte que voldria dir-vos és que l'Àsia s'està integrant econòmicament. Ja no depèn exclusivament del comerç amb Occident, hi ha un comerç intraasiàtic, un comerç sur-sur, per dir-ho d'una manera, no solament un... perquè el centre del món no solament va d'Orient a Occident, sinó també va de nord cap al sud, és a dir, cap a països de l'hemisferi sud, on hi ha Brasil i on hi ha països com Sud-àfrica. I tots aquests processos d'integració s'han accelerat bastant en els darrers anys, ves per on, perquè hi ha hagut el fracàs de la Ronda Doha de la OMC. L'any 2001 es va endegar la Ronda Doha, que tenia com a finalitat, a nivell multilateral, disminuir els arancels entre països per facilitar el comerç mundial. Això és l'objectiu de l'OMC. Però l'OMC treballa per consens, decideix per consens, i el consens de 154 membres, que ara aquí crec que són 157, perquè cada any entren dos o tres, entre ells Laos. Laos, per cert, és un país que ara complia 60 anys. Ara ho està bé. El món ha canviat de pell des de l'any 2001 i vol dir que ja no és un tema de discussions dins l'OMC de posar d'acord Estats Units en països emergents, sinó posar d'acord, a vegades hi ha disputes entre països emergents, ara ja els interessos ja són molt dispars d'entre països occidentals, perquè Austràlia també, la Unió Europea i els Estats Units, però també no són iguals els interessos de l'Índia i de la Xina. La Xina és un país encara preferentment industrial, l'Índia encara té una forta presència del sector agrícola, etcètera. Per tant, com els interessos són dispars, inclús entre els emergents, l'Índia i Brasil temen l'expansió exportadora xinesa. A més, es volen protegir, perquè els països com Brasil exporten productes, recursos naturals, que és la gran entrada de divises que tenen, però la Índia no para d'invadir amb productes... O sigui, quasi el textil està desapareixent inclús d'Àfrica, perquè a Àfrica no poden ser competitius amb els preus. I a vegades els que exporten des d'Àfrica no són ni a vegades ni africans, són xinesos que estan africans, perquè els xinesos, com ara els salaris a Xina han pujat molt, estan pujant un 15% anual, en algunes zones el 20%, i a més el pla quinquenal diu que ha de pujar un 15% com a mínim, i ha pujat quasi un 200% des de l'any, ara no sé, dia de memòria, però ha pujat molt,
Vol dir que inclús hi ha textils, empreses textils xineses que aprofitant la mà d'obra xinesa que ha arribat a la Xina, munten fàbriques textils a Xina i des d'allà aprofitar els acords preferencials per des d'allà saltar a Europa i als Estats Units, perquè els Estats Units té acords preferencials també. Per tant, vivim on vivim, en què la ronda Doha ha fracassat, no hi ha pla B, s'ha perdut una mica la credibilitat a l'OMC en aquest sentit, i Àsia Pacífic què fa? Pues, vol potenciar el comerç exterior a través d'altres vies, i les vies són els acords de lliure comerç. Hi ha els acords de lliure comerç, com ja ens han citat alguns, acords de lliure comerç entre la Xina i ASEAN, entre la Xina i Taiwan, un altre país emergent, que des del punt de vista econòmic és molt interdependent amb la Xina. Hi ha una empresa que és Foxconn, no sé si coneixeu vosaltres, però ja la coneixeu tots, que fa peces. Té 1 milió de treballadors, les seves fàbriques tenen 1 milió de treballadors a la Xina. Per cert, ha traslladat part de la producció cap a Indonèsia i Myanmar, perquè darrerament també ha tingut problemes de caràcter laboral les seves fàbriques a la Xina. Hi ha un acord de lliure comerç, ja he dit, entre la Xina i Taiwan, operatiu des de l'1 de gener del 2011. La Xina va signar acords de lliure comerç amb Xile l'any 2005, amb Pakistan 2006, Nova Zelanda, Perú. No paren de viatjar per Amèrica Llatina i han firmat diversos acords de lliure comerç amb Amèrica Llatina. Hi ha un altre país, que és la 15a economia mundial, que és la quarta asiàtica, que és Corea del Sud, que és el que us he dit abans, que té un acord de lliure comerç. És l'únic país asiàtic que el té amb els Estats Units i amb la Unió Europea a la vegada. I bé, i no descartem quins moviments pot haver en el futur, perquè us he parlat que està encara en negociació un acord de lliure comerç trilateral entre Xina, Corea i Japó. Molt complicat, perquè si bé són països cada dia més interdependents i un es necessita l'altre, perquè Japó té moltes empreses situades a Xina, encara que algunes ara intenten passar-les al sud-est asiàtic, però la Xina necessita encara de components japonesos, com Corea necessita components també japonesos, i el primer soci comercial de Corea és Xina, i és que no poden tampoc en aquest moment deslocalitzar ni molt menys, vull dir, però estic dient que malgrat que hi ha una gran interdependència econòmica, hi ha unes ferides històriques no cicatritzades que dificulten molt aquest enteniment de tipus econòmic. Fins al punt que la presidenta de Corea del Sud, l'última cimera de l'AS que hi ha hagut ara a PKCA, no s'ha volgut veure, no han tingut una cosa que hagi fet, que s'hagin saludat i hi hagi una foto, però no hi ha hagut els acords, aquestes reunions bilaterals. Aquestes cimeres serveixen perquè allà tens tots els líders del món i poden fer reunions bilaterals, allò informals, però que poden parlar dels temes d'interès comú. No hi és, perquè hi ha una sèrie de qüestions que venen de la Segona Guerra Mundial, que hi ha darrere també interessos de caràcter nacionalista de Xina respecte a Japó, de Corea respecte a Japó, però és que Japó... A veure, és un tema una mica delicat, però no cal dir-ho. A l'Alemanya nazi sí que va haver responsabilitats, va haver una depuració, per dir una mica, de moltes d'aquelles famílies que eren èlites econòmiques i polítiques i militars a l'època. Va bé, bueno, per què? Perquè Alemanya va estar ocupada i perquè Alemanya, a més, va haver la pressió de l'URSS, que també va ocupar l'Alemanya Oriental. Però recordo molt bé que després de la Segona Guerra Mundial, la Guerra del Pacífic, sí que va haver uns tribunals de guerra que van condemnar aquest, van ser 15, entre ells un de la família real, que havia tingut responsabilitats directes a les matances a Nanjing, i els xinesos van dir, no, aquest és un cadena penjat, i el van penjar. Però, clar, com immediatament després d'acabar la Segona Guerra Mundial es va iniciar la Guerra Freda, Corea va quedar ocupada, va quedar mig ocupada per uns... va muntar un règim comunista a Corea del Nord, i Mao Zedong va proclamar la República Popular Xina, i tot el sud-est asiàtic va començar a tindre pressions de grups independents. Ja sabeu, tot aquest procés que va acabar després amb la Guerra de Vietnam, als Estats Units, el que va començar a depurar en l'administració, finalment el que va fer que tornar a reintegrar molts dels funcionaris expedientats, l'exèrcit, molts es van tornar als Zabuzzi, es van convertir en Keiretsu. El primer que va fer el McCarthy va ser acabar amb els monopolis de les grans empreses japoneses que havien intervingut juntament amb l'exèrcit a la Guerra Pacífica. Què va fer? Van dir, no, necessitem immediatament
refer el teixit industrial de Japó, ni que siguin amb les famílies que hi havia abans, les mateixes empreses continuen, algunes d'elles, el nom inclús és el mateix, però ho hem de fer perquè tenim la Guerra de Corea l'any 50, i llavors la Guerra de Corea també va ajudar que hi hagués una acceleració, podem dir una recuperació de la indústria japonesa. Tot això cal entendre el que ara, en aquest moment, encara hi ha dificultats d'enteniment a nivell polític, i és entre Xina i Japó, i és també entre Corea i Japó, i en canvi entre Corea del Sud i la Xina s'entenen més per raons també perquè hi ha un tema que és el de Corea del Nord, que els de Corea del Sud saben molt bé que el paper de Corea de Xina és clau per poder algun dia arribar a una reunificació. Alguna referència, si voleu tornar a parlar d'Europa, perquè Europa, si em dones temps, d'Europa sempre m'agrada parlar, perquè malauradament no acabem de tirar endavant, i a més amb un preu polític i econòmic. Es va crear un gran mercat interior, però aquest mercat interior i una moneda, una única moneda, però bueno, que és la zona euro, tampoc no és de tota la Unió Europea. Quan les institucions internacionals, com el Banc Mundial, confeccionen els rànquings internacionals d'estats, veiem que Estats Units, la Xina i el Japó apareixen com la primera, segona, tercera economia del món. Després dels quals, d'aquests tres, i entre els 10 primers apareixen, de moment, diversos estats europeus com Alemanya, França, Gran Bretanya, Itàlia, per poc ja. I si suméssim amb aquests quatre estats i suméssim a Espanya i la resta de països comunitaris, alguns són importants com Alemanya i Bèlgica i Àustria, una Europa de 28 seria la primera economia mundial. És que, bueno, seríem almenys com els Estats Units. Els Estats Units són 50 que sumen, nosaltres som 28 que no sumen. Però la Unió Europea no sempre suma i continua dividida, gairebé absent pels asiàtics. Ja dic, la Unió Europea apareix difuminada en un mosaic de colors. Agafes un mapa i ho veus ràpidament. Als mapes asiàtics no apareix la Unió Europea com un, apareix el que és una suma d'un gran mercat interior de 500 milions de consumidors, que és molt apetitós per les grans empreses asiàtics, i a més ho estan fent. Estan penetrant. A les coreanes els hi va molt bé, perquè Corea ha firmat l'acord de lliure comerç i no els hi ha anat pas tan malament. La Unió Europea, que és la història d'un gran èxit diplomàtic, que ara passa per un mal moment, va reconciliar Alemanya i França, els dos països que després d'enfrontar-se en dues guerres civils, entre europeus van liderar a partir dels anys 50 la reconstrucció econòmica i va fer realitat la Unió Econòmica, la Unió Monetària. Però la Unió Europea, jo també ho torno a dir, que es va ampliar però no s'ha aprofundit, hi ha manca de lideratge, manca, jo crec, de solidaritat i de visió política comuna, i ja estem perdent pes i influència política, i aquest pes, evidentment, el pes que perdem nosaltres vol dir que el guanya nosaltres. Jo crec que també és una mica el que he dit abans, una societat envellida, però és que els exemples són enormes. Podem posar qualsevol camp, i les dades, l'última que he tret, crec que del País fa 4 dies, vaig tornar a pensar el mateix. Deia, representació per països entre les 100 més grans empreses del món, l'any 2013, 44 són dels Estats Units, 9 de la Xina, el Regne Unit 8, Alemanya 6, França 5, Austràlia 4, Suïssa 4, bueno, va arribant fins avall. Espanya en té una, Espanya en té dos en aquest moment dins el rànquing de les 100 més importants, un és el Santander i l'altre és Inditex, però en canvi el Banc de Bilbao, Vizcaya, i l'altre que hi havia també, i Telefònica han saltat, això és del País del dia 20 d'octubre, és una data. Però vaig tornar a fer el mateix, dic, home, sí, clar, 44 americanes, però si suméssim les europees són 30, i si suméssim les de la Unió Europea, 26. Per tant, les xifres sempre estan malament. Falta crear un mercat interior en molts sectors, un d'ells de les telecomunicacions. Quantes grans empreses de telecomunicacions té als Estats Units? 3. Quantes? 4. D'Àsia, 3, bàsicament són 3. 3, alguna de les quals pots trobar-te que hi ha, com que és China Telecom, que té
750 milions d'abonats, 750. Clar, estem parlant d'un mercat d'una dimensió brutal que serà cada vegada més gran. La Unió Europea, més d'un centenar. Més d'un centenar. Que al final són res, són 4 o 5, hi ha Telefònica entre elles també, no? Però aquí també caldria, i encara, això del roaming, bueno, això, quan agafes el telèfon i vas a un país et cobren, no?, per passar la frontera. Vull dir, aquí no hi ha mercat interior encara. Aquestes són qüestions que la Comissió Europea pues, té molts projectes en aquest sentit, però després el Consell de Ministres sempre hi ha els interessos dels estats, perquè malauradament, si jo parlo que hauríem de caminar cap a una unió política, el que estem vivint darrerament és una tendència a la reestatalització, el pes dels estats dins la Unió Europea. I pensem que la part del pes polític de la Unió Europea, per no haver avançat en aquest procés d'aprofundir en la seva unió, aquesta part del pes s'ha accelerat aquests darrers anys amb la crisi de la zona euro, i paral·lelament creix la influència xinesa d'Àsia, d'Àfrica, d'Amèrica Latina, i hi ha països com el Brasil, bueno, que Brasil ja és la setena, o sigui, depèn, perquè està una mica freca-freca amb Gran Bretanya, i jo crec que l'exemple més evident de la falta de pes polític, per exemple, d'Espanya, l'han vist aquests dies, amb la cimera iberoamericana, que s'ha celebrat, que el rei no hi ha pogut anar, però que faltaven molts caps d'estat. Recordeu que ja a la cimera de novembre de l'any passat, la que es va fer a Càdiz, ja es va fer palès el canvi de rols, perquè en aquell moment ja la crisi econòmica espanyola empenyia cap a la inversa, és a dir, el flux d'inversions i d'immigrants entre la península i els països llatinoamericans ara ha canviat una mica. Ara som, demanem que les multinacionals llatines vinguin a invertir a la Unió Europea a través d'Espanya, però si a Espanya no s'espavilin no cal passar per Espanya, prefereixen anar directament ja als països molt més forts de la zona. Bé, el paper d'Alemanya és clau, perquè està cridat a jugar un rol dominant en l'escena internacional. I veiem que la Unió Europea, per influència política, guanya, i Alemanya la guanya al rei del món. Jo us he posat aquell exemple de que l'Àngela Merkel i el Xina hi ha una certa complementarietat entre uns i altres, perquè el 50% de les exportacions europees venen a la Xina són alemanes, perquè a Alemanya els hi ven tecnologia, no? Els hi vens d'aquí tecnologia, i clar, això va molt bé d'entrada, però ja veurem en 10 o 15 anys a veure què passarà. Anem acabant. Sí, escolteu una cosa, jo ho deixo aquí, però sí que volia, perquè potser al final no he parlat, com ens afecta això? Bé, després d'aquestes dades, jo ens afecta molt, i quan dic molt, no solament a les empreses, que cada una d'elles s'han de posar en Àsia en el seu punt de mira, per una raó que ja ho està fent, que consti, no? No podem dependre exclusivament del mercat europeu. I a més la tendència ara ja s'hi està corregint. Les últimes dades que jo he vist és que està creixent les exportacions cap al Magreb, per cert, cap a Àfrica també, i cap a Àsia, a nivell d'Espanya és el 8,8, que ja ho recordo de memòria, encara que els quadres els tinc aquí. És una gran oportunitat, però, repeteixo, és complicat. Jo als amics, i a vegades quan estic amb els estudiants, per estimular-los, allò dia, l'actitud, sempre els dic el mateix, en el món no hi ha països fàcils. Argentina és complicat, després ho hem vist. I Argentina semblava que eren cosins germans. Per dir un país, perquè hem tingut exemples clars de la falta de serenitat amb alguna empresa gran espanyola, que a més és catalana, que està aquí Repsol. Països fàcils no hi ha. El que hi ha és països ben coneguts, mig coneguts o mal coneguts. Està en funció del coneixement.
hi ha gent que en sap molt sobre la Xina perquè hi ha anat, hi ha viscut, hi ha fet molts viatges, ha fet l'esforç. Perquè al final és un problema de coneixement, no d'informació, perquè una cosa és la informació. La informació la pots tindre tota a través d'internet i a través de llibres públics, aquests, els que vulguin, n'hi ha molta d'informació. Però el que es diu, el que jo sempre els dic als estudiants i els dic als professionals, perquè això afecta a tothom, i quan tanca una empresa aquí i obre allà, o quan una empresa es localitza, parlarem també d'aquest tema, això ho paguen també els ciutadans i ho paguem els treballadors, això els afecta a tot. Llavors, el gran missatge que sempre dones als professors i als estudiants de dret, senyors, heu de posar Àsia com un dels punts de mira, perquè el món, per dimensió, creixerà. Aquesta gent ara podràs dir, home, és que creixeran menys, però creixeran. Els nivells de creixement sempre seran un 4 o un 5. Països com Filipines ara creixen un 6%, però continuen creixent un 4 o un 5%. El que és difícil és que la Unió Europea envellida pugui créixer molt. Ara ja que m'ho hem vist, que ja són economies molt madures, però economies emergents, amb milions de persones, de treballadors que venen dels camps, que van a la ciutat i que han sigut convertits en consumidors, que la Xina té quasi 1.000 milions de persones que han sigut consumir. No és molt diferent de l'Espanya que jo vaig viure, la Catalunya, per dir-ho més concret, que jo vaig viure en els anys 60, jo em vaig fer 65 l'any passat, per tant ja no sóc un nen. Jo recordo a Balaguer, bé, els quatre que sabíem alguna cosa anàvem als escolapis, vull dir, tampoc no havia, havia els escolapis de Balaguer i les monges que tampoc ensenyaven a la mare, van ensenyar jo els seus labors, no gran cosa més, i els meus pares no van tenir uns estudis, però jo em refereixo. Recordo molt bé el dia que el meu pare va comprar la Vespa, pujaven quatre la Vespa. Després la Vespa va vindre els 600, després els 600 el Gordini, el 1400, el 1500. Recordo que a casa hi havia una estufa de clafolla, que no estava malament, vull dir, però el dia que badàvem s'omplia de fum tota la casa. Recordeu que no tothom tenia dutxes a casa als anys 50 i 60, no era una cosa. I universitari, jo vaig ser la primera universitat de la família, després som tots universitaris ara, tots és universitari. Vol dir, recordo el miracle de Lourdes, per mi el miracle de Lourdes no va ser... Va ser anar amb 600 i arribar des de Balaguer a Lourdes, passant per Montrejó, mon pare sabia una mica de Fernández. Estic parlant una anècdota personal, que no sé si està molt bé, però perquè vegueu que el que van fer els nostres pares i avis, ara milions i milions de persones ho fan a tot el món, començant pels grans països aquests tan poblats. I això és inevitable, i això és bo, ho hem de veure, i això ens obliga a un canvi de xip, ens obliga a què? A tindre experts, perquè si no tenim experts amb les civilitzacions, hinduisme, l'islam, si no sabem com són, què en pensen, el que té el començament, si no trenquem aquestes barreres culturals, difícilment podrem fer negocis. I encara més, també per reintegrar, ajudar a la integració social sense que renunciïn del tot, almenys la primera generació, la segona si han nascut aquí és una altra cosa. Si volem afavorir la integració en el nostre país de comunitats que tenim asiàtiques aquí, xineses, pakistanis, filipins, aquesta zona aquí, si no tenim experts. Només ho faran si també nosaltres fem també un esforç d'aproximació, de coneixement de la diversitat. Necessitem experts a l'Ajuntament, qui són? Això vol dir també, és un tema cultural i social. No n'hi haurà prou, amb diners això no s'arregla, ni molt menys. Bé, deixem-ho aquí, perquè segurament que voldré fer moltes preguntes i jo quan m'embalo ja ho saps. Gràcies. No. Jaume, moltes gràcies. La veritat és que jo no he notat que fossis llicenciat en dret, perquè em sembla que ens has parlat gairebé com hagués parlat un economista llicenciat en econòmiques, la veritat sigui dita. No ens has, en aquest sentit, m'ha sorprès molt favorablement. Per altra banda, vull recordar que tu vas a ser durant uns quants anys el director general d'adequació de Catalunya a les comunitats europees i director executiu del Patronat Català per Europa. Després vas passar encarregat de cooperació econòmica internacional, ja començant per Àsia, i després has acabat la teva carrera a part la docent, que mai has deixat. Aquesta és la tendència natural que t'hi porta, així com on ha anat així. Secretari general de Casa Àsia fins fa pocs dies. I no et posis anys, perquè no va ser l'any passat que vas complir el 65, sinó el mes passat. Ah, sí, perdona, això ho dic. Has dit l'any passat. Ja me'ls poso, no? El mes passat. O sigui que t'havies posat un any més.
Però vaja, moltíssimes gràcies per la teva exposició. El que m'ha vingut al cap és que, en certa manera, estava suggerint que el dia que es faci un mapa econòmic, perquè normalment els mapes que es fan són els físics o els polítics, però el dia que es faci un mapa econòmic del món, convindria que la Unió Europea, els 28 països que integra la Unió Europea, estiguessin del mateix color. Que normalment encara fan falta coses a la Unió Europea, però m'agradaria que un dia, en lloc de veure el mapa d'Europa tan trossejat, veiéssim almenys la Unió Europea tota del mateix color, com veiem el mateix color als Estats Units d'Amèrica, a la Unió, a la Federació Russa, a la Índia, etc. No ho veurem, això. Bueno, malauradament, confio en viure els anys suficients. Hauria de canviar molt les coses. Almenys alguna cosa d'aquestes. Però bé, jo vull agrair-te i felicitar-te per la teva exposició i si algú té algun comentari o alguna pregunta a fer, the floor is yours, please. Don't hesitate to pick, to put any question. Montserrat, Toni. Sí, bé, això de l'Europa és molt complicat. Això del color. Sí, és molt complicat, sí. El color nombre de Xina és el vermell. A Europa ja podrien dos colors nobles. Hi ha el vermell i el blau. I uns països tenen com a color supernoble el blau, com a Itàlia. Això dels colors a Àsia és molt perillós. Molt perillós. Bueno, barrera cultural. Bé, sí. Sí. Sí, bueno, això ha sigut més una mica figuratiu. De dir, des d'allà ens veuen, potser no havia parlat de colors més exactament, perquè més el tema dels colors, quan viatges es diria molt, perquè el blanc i negre, tot, els números, tot canvia, forma part també del coneixement de les manies de cada país, no? Però el que sí que és, hi ha una realitat des d'Àsia, la Unió Europea no els interessa. A veure, ells s'estimen més pactar en cada un dels estats i guanyar socis, trencant la unitat de la Unió Europea, perquè saben que la Unió Europea hi ha dues qüestions que a Xina no els he dit, que els hi preocupa molt. Una, la Unió Europea encara no ha reconegut a Xina com una economia de mercat. Que això té uns efectes, perquè en el tema de tot el que són els dumpings i tots aquests temes de... No és, i no podrà, a més, aquest reconeixement està previst ja, que sigui l'any 2016, després d'uns anys d'entrar... Hi ha un any que ho serà, que és a partir... Això ja ho preveia quan van entrar a l'OMC l'any 2001. La segona, hi ha un embargament també d'armes, tu saps que la Unió Europea no els hi ven armes. Després els molesta molt el tema dels drets humans, evidentment, que la Comissió Europea o el Parlament Europeu té una posició en aquest tema que no és la mateixa que pot tindre cada un dels estats. Perquè el que està clar és que ens creiem forts com a Unió, però la realitat és que tots els caps d'estat i presidents i caps d'estat, presidents o... van en peregrinació a Beijing, buscant contractes, buscant inversions, perquè la Xina invertirà molt a fora i tots, ja ho sabem, hi ha aquí una competició entre París, entre Londres i l'Alemanya, que són, jo diria també que hi ha una certa complementaritat, perquè Alemanya és una potència industrial, França ha perdut, no pot seguir el tren d'Alemanya, no el podrà seguir. Si miréssim ara les dades, que no les tinc, però la participació d'Alemanya al comerç mundial i la de França, una és el 12 i l'altra és el 6. O sigui, això, a més a més, només cal llegir Le Monde i Le Figaro, que jo són diaris que els tinc cada dia sobre la taula, perquè, bé, com tots els que, jo de Lourdes, no? Els que som catalans d'aquesta edat van començar per anar a París, la nostra il·lusió, no? Som una mica francesat i seguir la França... Més que els francesos escriuen molt bé. Però al final Alemanya és líder, és la potència. Gran Bretanya juga una altra carta, que és la carta financera. És la que vol que els diners yuans, els diners de les inversions que van a Europa o que passen per Europa, per anar a altres països, passin per la cita de Londres, que és la gran joia que té Gran Bretanya i la qual no vol renunciar, raó per la qual tampoc té una certa distància de la Unió Europea, perquè és que
Londres continua mirant a l'altre costat de la Unió Europea. Està mirant cap als Estats Units. És un tema històric que no el podem canviar. No el podem canviar. Tot i així, continua pensant que ens ho hem de creure les grans capacitats que encara tenim. És que on són les millors universitats del món? Als Estats Units i després a la Unió Europea. On són les millors escoles de negocis del món? Als Estats Units i la Unió Europea. Algunes, per cert, en tenim que estan aquí a Barcelona, el qual demostra que Barcelona també, en aquest sentit, i Catalunya, vull dir-ho, perquè a vegades hi ha algun amic que té la mania de dir que això acabarà com Somàlia, com Kosovo, com Palestina, és que encara realment no coneixen el seu propi país. Catalunya té una dimensió de població, té uns recursos humans, unes universitats, unes escoles de negoci, un port, un aeroport i una... i una, etcètera, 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 i un sector turístic, i un sector químic, i un sector tal, que evidentment no es permet preuar, i en tot cas, el gran problema, ja que em vaig una mica de tema, és que encara hi ha gent que no han entès que Catalunya podria ser una segona gran capital econòmica de l'Estat, però no la volen acceptar com a tal, i per tant, tenen aquesta mania radial de que tot ha d'anar cap a Madrid i després passa el que passa, no? Que els AVEs no funcionen, que no són, o que les autopistes radials de Madrid estan de creditors, no? En el que es diuen en concurs de creditors, mentre el corredor euromediterrani quedarà una mica aparcat i encara hi ha una sola via entre Tarragona i la... Ja. Per tant, aquest és un tema que... Jo continuo pensant que nosaltres som europeus, europeistes i podem jugar un gran paper, sempre el jugarem, i que no hem de tindre por de res. I ara no estic parlant ara de favor del procés sobiranista, simplement demano respecte. Demano respecte amb el pes del que ha significat Catalunya i respecte també per la meva feina. Respecte, jo ho dic perquè a nivell personal porto quants anys treballant en relacions internacionals. Vaig acabar la carrera de dret, l'any 71 vaig quedar a la càtedra de dret internacional pública amb la Victoria Villan, uns quants professors, i a partir del 80 vaig estar junt al síndic de Greuges, per tant això va ser un parèntesis, perquè havia estat a Estrasburg i això dels drets humans sempre m'ho he cregut, però a partir del 80, del 87 és quan vaig començar a seguir els processos d'internacionalització. Catalunya sempre ha sigut capdavantera en el procés d'adequació a la Unió Europea. No està malament el que han fet tant a Amèrica Llatina, perquè a l'Amèrica Llatina han anat moltes empreses del sector de serveis de Madrid, però unidó a la presència que tenim al nord d'Àfrica i unidó els primers que van anar a la Índia, a la Xina i al Japó, que per cert també eren molts catalans. Per tant, en aquest sentit, ho tenim a l'ADN i jo continuo pensant que si no ens ho posem molt difícil, no ens ho posem molt difícil, nosaltres tirarem endavant, ni molt menys. Alguna altra pregunta? Sí, Joan Ramon. Sí. Ah, amb una població estacionària, no? Amb un creixement demogràfic zero. Sí, no, ja ho estan. Sí. És per fer una mica d'idea d'això. Sí. En aquest moment la seva piràmide demogràfica ja és allò, no? En aquest moment no ho saps mai exactament, quina és exactament la població de la Xina. Però si l'índex de fertilitat oficial és l'1,8, que a Xangai arriba als 0,7, que hi ha una política del fill únic, home, si hi ha política del fill únic, el que passa és que, clar, hi ha algunes excepcions i en el camp hi tenim dos fills, etcètera, etcètera, i a més un país en què hi ha un cert nivell de corrupció, hi és, i això ho ha reconegut el propi estat, perquè un país que creix tant i amb una sèrie de monopolis passa el que passa, no? Jo que dic que no hi ha contrapoders polítics ni passa el que passa, no? Ja fa uns 5 anys que el nombre de treballadors, la massa, vull dir, està baixant, perquè ja no n'hi ha, ja no s'ha assegurat, vull dir que la piràmide es podria realment, si n'hi ha, jo crec que el tema de la política del fill no ho han de corregir, ho han de fer. Però per tant, això voldria dir... Que si no ho fan ràpid... El seu creixement econòmic a futur, que el tema en curt termini, està guardat a tenir un descens important. No, però això... Escolta, a veure, el creixement econòmic... No, a veure...
El model és insostenible a la llargues, perquè en aquest moment encara tenen milions i milions de persones disposades a treballar amb un cost no tan barat com fa 10 anys, o com, però encara tenen una massa. El que passa és que... Sí, encara hi ha... a més, hi ha el procés d'industrialització de l'interior, que cada vegada és millor, perquè moltes de les indústries que van néixer a l'interior del país, bàsicament, eren indústries que violaven els drets de la propietat industrial i intel·lectual. Amb això van crear una mica de mercat, però al final és també, és una societat que és molt contradictòria. Encara hi ha una gran part del país que s'ha de modernitzar moltíssim. El que passa és que el model basat només en la inversió i en el sector exterior és insostenible. I encara que ho diuen, no ho acaben de fer, que és impulsar la demanda interna. Crec que ara, bueno, diuen que en la pobra reunió de plenari del Partit Comunista tornarà a haver un gran, el president, parlant pels 10 anys que el que tindrà, vol llançar un missatge que ha arribat el moment d'impulsar la demanda interior. Però per impulsar la demanda interior, què han de fer? Pujar salaris. I els salaris encara són molt baixos. Què guanya un treballador a l'interior? Hi ha moltes zones del país que un treballador guanya 300 i 400 dòlars. I a Xangai un treballador que guanya 800, 900, vull dir que no, clar, ja té tot, podem parlar de mitjana, però han de pujar els salaris, i si no pugen els salaris no podrien consumir, i ara en aquest moment hi ha milions de persones, ja n'hi ha molts que poden consumir, i a més hi ha 84 milions de turistes xinesos que surten fora. Passa que aquestes xifres dels 84 milions les haurien de valorar una mica, perquè la major part se'n van a jugar a Macau, perquè Macau, no sé si sabeu vosaltres, és el centre del joc del món, i que ha superat a Las Vegas i a Atlanta, i allà van tots els xinesos de la diàspora, de Taiwan, Hong Kong i de Xina continental, que ja els volen controlar, i això què es considera això? Que són sortides a l'exterior. Quants n'hi ha que van a Europa? Jo no crec que siguin més d'uns 10 o 12, el que passa és que els que venen els hem de pescar. I això ens podria tornar a parlar també d'un tema molt important, que és una mancança que tenim. No tenim connexions directes amb l'Àsia. Quan, segons els estudis que hi ha, aquí els tinc per aquí, ja hi ha una massa crítica suficient que podria justificar que aquests vols directes amb Japó. Per exemple, en Japó, el nombre de turistes que anaven a Barcelona via altres capitals europees, bueno, aquest és el tema, perquè clar, a Madrid no han facilitat per allò de que, sí, ara sí, ha anat al Sòria, ha anat a l'Índia, ha anat també a Beijing, tots han anat per allà, però per què? Per donar, per reforçar, per intentar enviar vols a Barajas, perquè clar, quan és Barajas que té problemes, Aena i Foment es posen d'acord en 24 hores, igual que si fóssim a Xina. Si és al port de Barcelona, hi pot passar molts anys abans que hi hagi una connexió amb el port. Això és una altra història, perquè no hem de mar, és la realitat, i per tant, jo ara ja tinc llibertat de càtedra per dir-ho. Potser fa una setmana no. Però ja puc dir-ho perfectament. És una gran sort de poder estar només en el món acadèmic dedicant-te a fer d'analista, que ara tinc tot plena. No és que no vol dir que no la tingués abans d'escriure, però bueno, a més, estem en petit comitè i no crec que tampoc que hi hagi tanta gent que puguin dedicar temps a veure les gravacions que pugueu penjar allà dalt. Però bueno, vol dir que podríem perfectament... Bueno, és que a Madrid, clar, es pensen que el turista asiàtic és tonto. Tu creus que n'hi ha a Madrid per anar a Barcelona i farà 2 hores més de vol? Què fan? El que vaig jo, vaig via Frankfurt. Per això, la línia Frankfurt-Barcelona és una de les més, deia l'altre dia al diari, que era una de les més rentables de Lufthansa. Per què? Perquè la gent que vindrà al proper Congrés del Mòbil no pot vindre a Barcelona directament des d'Àsia. 45% el nombre de visitants de Japó va ser un 45%, però crec que els de Xangai un 28%, un 30%, no sé. De l'any 2012 de pujada, i la tendència està claríssima. I crec que podríem tenir, sí, realment es considera que Barcelona ha de competir amb igualtat d'oportunitats amb altres aeroports, cosa que crec que no va per aquí tampoc en aquest moment. Gràcies. I us demano disculpes si he parlat i he dit massa coses, perquè quan parlo d'Àsia, en una hora intentar parlar de 2/3 parts de la humanitat i de tot el que i la dimensió que té Àsia, perquè ja s'ha pogut parlar d'una conferència de Corea, podíem parlar d'Indonèsia, podíem parlar de tants altres països, perquè, per cert, jo ja dic, és un país que m'estimo molt, Corea, i Corea
no sé, jo he mirat les últimes estadístiques i no han acabat des d'una òptica d'aquí d'aprofitar les oportunitats de l'acord de lliure comerç que està vigent des del, crec que és des de l'any 2011 ja, des de juliol del 2011 està vigent. Ells sí que estan venent cotxes cada vegada més aquí a la Unió Europea, perquè a més ho fa molt bé. Hi ha els Hyundai i hi ha els... Quina és la raó perquè Corea és el que és? I+D. La I+D de Corea. Qui paga l'I+D? Les grans empreses, els Chevrolet. No és públic, bàsicament és privat. També, perquè tenen empreses de dimensió. A Catalunya ens falta aquestes grans empreses de gran dimensió, perquè encara que, si podríem ser molt optimistes, diu que hi ha 42.000 empreses que han pujat, perquè clar, si el mercat interior falla, si el mercat interior europeu també està fallant, és normal que cada vegada hi hagi més empreses que diguin, no senyors, el món és el món, i per tant, jo que diu el president Pujol, potser hem de començar a fer alguna experiència. Hi ha gent jove preparada, que parla idiomes, que viatja, i que... Clar, però això no és fàcil, requereix, allò que diem, hi ha països difícils, tots, hi ha països coneguts, no suficientment, molts. Bueno, donem per acabada la sessió. Moltíssimes gràcies, Jaume, per la teva exposició. Tu vas a una velocitat evidentment ràpida, no hi ha però has estat molt clar i bueno, has tractat molt bé el tema i l'actitud sempre ha de ser molt positiva, malgrat les dificultats conjunturals que pugui haver i que les empreses passen les seves dificultats, perquè clar, una altra diferència entre nosaltres i la facilitat d'accés al crèdit que tenen els nostres competidors, la facilitat d'accés, quan dia abans l'anècdota del Budín jo pensava, home, si arriben diners i això pot realment que les pimes catalanes puguin tenir més fàcil l'accés al crèdit, molt bé, però si resulta que és primers per posar-se els assos a puesto de determinats grups i llavors ja... Perquè és que en aquest moment el que surt a fora ho fa amb unes... Té mèrit, vull dir, i té molt mèrit perquè, a més, unes coses d'aquest país que... Amb això acabo. No és que sigui una reflexió pujolista, no? Però quan veus els diaris i veus males notícies normalment, però a vegades pots veure la quantitat de bones notícies que hi ha. La gent que fa coses, tu. La gent que fa coses. Jo quan hi ha un gran aconteixement internacional... com el que van demostrar ja l'any 92 amb el Barcelona Olímpica, no? O veus que pots organitzar a Barcelona congressos internacionals com el del mòbil, aconteixements deportius tan ben fets com el Mundial de Natació, o ahir van fer feliç les meves tres netes amb el guiri, com es diu allò, Biribiri, no? No sé si vosaltres teniu netes. El del Super 3. Escolteu una cosa. Això és capacitat d'organització, perquè no deixa de ser un... Bueno, sí, el que va tindre crear una il·lusió amb uns nens d'anar a veure un guiri, un nen, no sé si ho coneixeu, perquè clar, jo fa 3 o 4 dies que les meves netes estaven esperant el diumenge per anar a Montjuïc. Llavors jo arribava a concluir i dic, ostres, hi ha gent que fa coses a tots els nivells, i els nivells no esperen a que ens ho fan, i això és la gran... la cosa que jo sempre vull agrair i fa que el dematí quan marxi m'he sentit sempre molt optimista també, malgrat tot. Gràcies per tot. Moltes gràcies i a tots els altres fins al 18 de novembre si Déu vol ens tornem a veure. Gràcies.